I quan parlo d'instrumentalitzar la justícia per resoldre problemes que són essencialment polítics, parlo de problemes molt greus d'instrumentalització de la justícia. Parlo d'una crisi de drets i llibertats fonamentals, de drets i llibertats fonamentals que estan protegits a aquesta Constitució de les que vostès tant s'omplen la boca. Estic parlant de drets, és a dir, del nucli dur dels drets fonamentals, dels que els que reben la màxima protecció, del secret de les comunicacions, que està protegit per l'article 18 de la Constitució, del dret a difondre lliurement el pensament i les idees, la llibertat d'expressió, protegit a l'article 20.1, que a més l'article 20.2 especifica que la llibertat d'expressió no pot ser restringida per cap tipus de censura prèvia, i en aquests moments a Espanya s'està fent censura prèvia, en molts casos fins i tot sense l'autorització judicial. I també l'article 21, que garanteix el dret de reunió pacífica. Tots aquests drets fonamentals que estan en aquesta Constitució, que vostès tant diuen defensar, en aquests moments estan en crisi. I no és una afirmació gratuïta. Estan en crisi perquè s'estan tancant pàgines web. S'està donant ordres a operadors de telefonia perquè impedeixin als seus clients accedir a continguts d'internet. S'està vulnerant el dret a rebre la informació que cadascú cerca. Hi ha prohibició o pertorbació d'actes de debat. Ha passat a Madrid, ha passat a València, ha passat a Gijón, ha passat a Vitòria, i no els dic la quantitat de llocs que ha passat a Catalunya perquè no tindria prou temps. Estem assistint a la intimidació i amenaces a mitjans de comunicació pels continguts que publiquen, una cosa que faria posar els pèls de punta a qualsevol observador d'un país teòricament de la nostra òrbita democràtica. S'està havent-hi incautació de material imprès i està havent-hi segrest de publicacions de forma encoberta. I jo avui els he portat només un exemple, que és aquesta publicació. Mirin-la bé. Això és la portada del butlletí de l'associació Òmnium Cultural, una associació que té 70.000 socis i que té aquest butlletí que envia als seus 70.000 socis. Democràcia, llibertat d'expressió. Això, avui en dia, a Espanya, es considera que és perseguible. Es considera que és perseguible perquè ha estat segrestada aquesta publicació. S'ha impedit la seva distribució. Em poden dir, senyor Pericay, què li molesta d'aquesta portada? Està fora de la llei. La democràcia està fora de la llei. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies per validar el que jo li he demanat. Potser el que els molesta és el que hi havia a l'interior d'aquesta publicació, la qual cosa demostraria que s'ha violat el secret de les comunicacions, que és aquest altre dret fonamental que és mereixedor de la màxima protecció en l'ordenament jurídic constitucional.